David Casals, Marçal CC i Marçal Itarte són Goliat, un grup de rock de Granollers que pren el nom de la timbala més grossa d'una bateria, el Goliat, pronunciada per un amic italià. Un projecte musical que neix el 2012 amb David Casals a la bateria i Marçal CC a la guitarra i que el 2016, després d'una pausa, incorpora Marçal Itarte al baix, els coros i el teclat. No els agrada definir-se perquè diuen que no fan música amb cap idea preconcebuda, sinó que treballen amb la premissa que qualsevol idea és benvinguda. Una mescla una mica de tot, no? Tant de rock més dur com coses més melòdiques o més experimentals. No sé, a vegades diem que fem post-tot, bueno, no sé, això és rock, és inevitablement rock, és dur també, però tampoc no és metal, no és, no sé com definir-ho. Escolteu-ho i jo crec que serà la millor definició. I aquest post-tot sona així. Per aquest grup, el Sona Nou és una plataforma de projecció. Entre les inquietuds de futur del grup hi ha de poder viure de la música. Malgrat ser conscients de la dificultat d'assolir-ho pel tipus de música que fan, el país on som i el moment que els ha tocat viure, ells treballen per aconseguir-ho. Han estat seleccionats entre 139 propostes, el qual ens dona, bueno, una bona alegria i ens fa creure que és, bueno, el bon camí per professionalitzar-nos. I, bueno, de moment estan prou bé. Ens han seleccionat per una semifinal del vot popular i, bueno, hem d'anar passant fases. Ara per ara tenen programat un concert el dia 2 d'octubre a la bòbila de l'Hospitalet de Llobregat. La crisi de la Covid-19 ha fet que s'ajornessin altres actuacions, com la prevista per aquest dissabte en la presentació del segell Nafra Records.